Bona nit, Marta, com es troba avui? Molt bona nit, Axel, doncs molt bé. Però què hi fa vostè aquí? Que ja està aquí el professor! Sí? Però té tot el dret a que el sopar no estigui llest, encara no són les 7. Però i llavors per què està aquí el professor ja? No ho sé, suposo que ell mateix ens ho dirà. Ja el veig, jo m'escapo. El tranquil·litza vostè, sisplau, eh? Ui. Axel! Que necessites ajuda? Hola, molt bona nit, Gurben. Doncs mira, la veritat és que m'aniria molt bé una mica d'ajuda. Posa't aquí, tu. Per cert, que hi ha alguna cosa entre tu i el senyoret Axel? La veritat és que sí. Ai, ho sabia! Però, sisplau, no li diguis res al professor, que ja el coneixes es tornarà boig. No, t'ho juro, seré una tomba. Bé, doncs ara ja saps què ens toca, Axel. Què? Ja et pots preparar que demà anem al poble a comprar tot el necessari per al viatge. D'aquí a 2 dies comença la nostra aventura. Vostè està ben boig. Jo no el penso acompanyar. Això és molt perillós i jo tinc coses pendents a fer aquí. Demà a les 8. No ho hauria d'haver fet. És que no ho hauria d'haver fet. És que... El què? El què? Doncs que li he desxifrat un llibre i no ho hauria d'haver fet. El professor s'ha tornat boig. Però per què? A veure, quina mosca li ha picat ara? Doncs que ara vol viatjar al centre de la Terra. Què? No pot ser veritat. Ai, Déu meu senyor. Bon dia, senyoreta. El vaixell per anar a Copenhagen? Molt bon dia. Doncs mirin, és aquell d'allà mateix. Ah, perfecte. Però els bitllets es compren aquí. Ah, molt bé. Llavors, 2 bitllets per anar a Copenhagen. Ara mateix. Aquí els tenen. Perfecte. Moltes gràcies. A vostès. Però el vaixell té un retras de 2 hores. S'hauran d'esperar aquí. Molt bé. Doncs esperarem. Molt bé. Perfecte. Però aquestes maletes sembla que no compleixin amb les mides reglamentàries. Les haurem de medir. A veure... No, aquesta no. Oh, potser així. És exactament el mateix, però... Axel. Mare meva. Efectivament, no compleixen amb les mides reglamentàries. Hauran de pagar un suplement. Molt bé, aquí té el suplement. Moltes gràcies. Això és un obsequi de la companyia marítima. Gràcies. Gràcies. Ho veuen, com ha sigut una estona entretinguda? Sí. Doncs mirin, m'acaben d'informar que ja podem procedir a l'embarcament. Acompanyin-me que els ensenyaré els seus seients. Perfecte. Que bé. Esperin-se aquí un moment, sisplau. Ara mateix vinc. Mare meva, però quanta gent! Però si està tot ple i tots vostès van a Copenhagen. Ja ho saben que el viatge és molt llarg, però entretingut, no es preocupin. Si no hi ha ni un seient buit... Ai, que hem tornat a fer overbooking! I ara què farem? Allà, a veure... Aquí hi ha uns senyors que estan asseguts molt còmodament, però jo estic segura que vostès dos estarien asseguts millor just aquí. Sí, insisteixo. Sisplau, seguin just aquí. Té millors vistes, en realitat, aquest seient. Sí. Oi, que es deixen una maleta, no s'oblidin res. Oi, que sí que ho veuen millor? Suplement? No, vostès fan cara de més simpàtics que aquells senyors. Moltes gràcies, molt agraïts estem. Ui, ja ho he aconseguit. Hola. Hola. Els he aconseguit els millors seients de tot el vaixell. Oh, que bé. Acompanyin-me. Tindran unes vistes, des d'allà veuran el mar i la posta de sol. Perfecte. I left him at a Greyhound station west of Santa Fe. We were 17, but he was sweet and it was true. Still I knew what I had to do, 'cause I just knew summer
called me to be on that screen and live inside each scene. Without a nickel to my name, hopped a bus, here I came. I could be brave or just insane, we'll have to see. 'Cause maybe in that sleepy town I'll sit one day, the lights are down, he'll see my face and think how he used to know me. Behind these veils I'm reaching for the heights and chasing all the lights that shine. Lights that shine, they let you down. Nothing can get up off the ground. Nothing. The morning rolls around and it's another day of sun. I hear them every day, the rhythms in the canyons that'll never fade away, the ballads in the ballrooms left by those who came before. They say we gotta want it more, so I bang on every door. Even when the answer's no, when my money is running low, a dusty mic and neon glow are all I need. And someday as I sing the song, a small town kid will come along that'll